Del Pakistan ens arriba una història que torna a posar en evidència fins a quin punt es mantenen les tradicions tribals més pròpies de l'edat mitjana que no pas del segle XXI. Un pare es va jugar la seva filla en una partida de pòquer i la va perdre. Ara, mare i filla viuen un veritable malson. Nora Numrani i la seva filla Rashida, de 17 anys, viuen aterrades. No gosen ni sortir al carrer. Fa uns dies, 4 líders tribals van anar a casa seva i van exigir l'entrega de la filla. El meu pare em va perdre en una partida de pòquer. Em va guanyar l'Al Haider. La meva mare va aconseguir 10.000 rúpies, uns 150 euros. Les va donar a l'Al Haider i li va demanar que no tornés a apostar per mi. La mare també em va posar l'Alcorà a sobre el cap per fer-li jurar que no apostaria més, però ell ho va continuar fent. Els líders tribals insisteixen que m'han d'entregar. Amenacen d'agafar-me per la força i segrestar també el meu germà. Necessito justícia en nom de Déu. Els fets van passar quan la Rashida tenia 1 any. Ara el pare és mort i la Rashida i la seva mare han denunciat les pressions a la policia. És l'últim cas que surt a la llum pública de les nombroses i constants violacions dels drets de les dones al Pakistan. La promesa del president Pervez Musharraf de millorar la situació de la població femenina s'ha limitat a una llei al Parlament perquè ja no calguin 4 testimonis masculins per denunciar una violació.